mi m'ha passat fa uns mesos és que potser l'esperanto més que una llengua és tota una experiència, és tota una vivència afegida i que ofereix, com bé heu dit, un ventall ampli de possibilitats i de camins que després pots transitar o no. No sé de tu, Gisela, que més o menys et trobes en una situació similar, a tu com has viscut això? Què destacaries? A veure, de fora, com es veu? La meva professió són les llengües, d'entrada. Jo em guanyo la vida, ara direm, jo soc professora d'anglès i alemany, una de les llengües, però a mi el que m'apassiona és el que hi ha en una llengua. A darrere d'una llengua coneixes una cultura i, en definitiva, et comuniques. Amb l'esperanto m'imagino que és exactament el mateix, perquè la pretensió és la comunicació. La gran diferència que trobo entre l'una i les altres és que, pel que m'explicava la Maria Julibert, que jo m'he de remetre amb ella, és una llengua molt pensada, molt lògica, diríem, no té aquella complexitat dels perquès que et planteges quan estudies moltes llengües que no hi ha mai un perquè, això és així, això és una excepció. De fet, nosaltres, la llengua que estem utilitzant ara és la llengua de les excepcions, el català. Bé, doncs suposo que l'esperanto és justament el contrari, és la llengua de la no excepció. Però jo crec que en el fons hi ha l'objectiu de totes les llengües, de tots els que ens dediquem a estudiar una llengua, és comunicar-se. Més fàcilment m'imagino que seria amb l'esperanto que amb l'alemany, que el temps per assimilar tota la declinació alemanya i tots els gèneres que no coincideixen pràcticament amb els teus arriba a un punt que et desquicia això, i dius, però per què m'he posat aquí? El que sí que és molt diferent i que veig que és la gran avantatge de l'esperanto és que no representa cap país ni cap territori. I, clar, aquí hi ha la part, diríem, més de dintre de la persona que estudia això. No volem ser ni vull representar un país, ni soc superior al teu, ni quan tu parlis amb mi jo tindré més bon accent que tu i m'hauré d'esforçar molt més i que potser mai podré parlar tan bé com tu, que ets el nadiu i jo no ho soc, no? Suposo que és per aquí. I després, continuant amb tot el que m'ha explicat la Maria Julibert, és tota la qüestió aquesta del respecte per l'altre, de l'amor fraternal, que durant els anys 20 això a la premsa sortia constantment, no? Qui li agradi, qui senti una mica el tema aquest d'amor fraternal i aquest tipus de relació humana, jo crec que és ideal. I com a lingüista o filòloga, el que vaig fer els meus pinitos, perquè dic, a veure, em vaig posar a parlar d'una cosa que no en sé gens. Vaig intentar aprendre 4 coses també. I quan vaig començar a mirar una mica el vocabulari, l'origen de cada una de les terminacions, jo crec que aquí darrere hi ha una feina extraordinària que va fer el doctor Zamenhof i que s'hauria potser de... Bueno, el per què no va prosperar hi ha moltes raons, moltíssimes i molts interessos, però, per exemple, el Vendrell es va demanar, suposo que com a tots els grups d'esperanto que hi havia en aquell moment, que s'estudiés a les escoles i, de fet, estava acceptat que a les escoles de primària els nens estudiessin esperanto en una època determinada. Per què no es pot tornar a tirar per aquí? Per què no? I pel que jo he vist, et dono molt la raó en que això ens ajudaria amb els que ensenyem llengües també, no? L'arrel llatina, l'arrel germànica, hi ha un munt de paraules que fàcilment les podem reconèixer, moltes terminacions. El que no sabia és que declina l'esperanto, perquè això ja és més... Ja no és tan fàcil com deia la Maria Julibert, doncs, perquè va dir que amb 70 anys et pots posar a estudiar esperanto i te n'en surts. Ai, ja no vaig... Ah, només hi ha un cas. Perquè si no anava a dir latino tot el que dic, però mira, el sentit declinació...